Per contra, sí que està obert. És l'últim concurs de màrqueting de la Unió Internacional de Transport Públic, on per primera volta ha quedat finalista la campanya de ferrocarrils de la Generalitat Valenciana. El metro és teu, disfruta'l, dissenyat per l'empresa valenciana Socarrat Studio, lluitarà per convertir-se en la millor de l'estiu. Este matí hem estat amb els seus creadors. Els ingredients de la paella són els protagonistes de l'última campanya de conscienciació de Metro Valencia. El metro es tuyo. Deja salir antes de entrar y ceder las escaleras mecánicas. Eran mensajes muy institucionales y la fórmula de hacer que llegasen de una forma más fresca era pues a través de unos dibujos como los nuestros, ¿no? D'ells, nostres i ara també del jurat dels Premis Màrqueting 2011 de la UITP, que després d'assaborir esta paella de creativitat han col·locat pollo, tomato i socarrat per damunt de les campanyes del metro de Nova York o del monorail de Tòquio. I tot fet a València en este jove estudi amb només 3 anys de vida. Entre todas las campañas del mundo que se presentaron estaba nuestra paella, ¿no? Nuestra paella viaja en metro. Para nosotros es un espaldarazo importante. A partir d'agost es podran votar les 6 campanyes finalistes en la web www.uitp.org. Mentrestant, en Socarrat Studio continuen cuinant. Enguany, la tomatina de bunyol també està socarrada.